Hola, us busquen Carlos Velasco Armenteros, un home de 39 anys, veí de Lleida, que ha desaparegut aquest dimecres al vespre després de fugir del centre assistencial Sant Joan de Déu d'Almacelles, on estava ingressat. La seva germana ha contactat amb la veu de Lleida informant-nos de que la desaparició s'ha produït al voltant de les 8 del vespre. Els Mossos d'Esquadra també ens han informat que no és la primera vegada que en Carlos desapareix d'aquest centre assistencial, ja que a principis d'any, concretament al mes de març, també es va donar la fuga i afortunadament el van localitzar poc després. Esperem que aquest cop també sigui així. En Carlos medeix 1,55 m, pesa uns 60 quilos i necessita medicació urgent. Per tant, si algú el veu, contacteu amb els Mossos d'Esquadra ràpidament. Nosaltres, la veu de Lleida, hem contactat amb el centre assistencial Sant Joan de Déu d'Almacelles per tal de confirmar aquesta informació i s'han negat a fer declaracions i hem detectat que tampoc s'han sentit gaire còmodes amb la nostra trucada i amb les preguntes que els hi feien. Sigui com sigui, que els pacients del centre assistencial Sant Joan de Déu d'Almacelles desapareguin s'està convertint malauradament en un fet massa habitual, que diguem. Recordem que la matinada del 22 de desembre de 2015 en Joan Altisent Valls, un veí d'Anglesola de 48 anys, també va desaparèixer i va aparèixer mort al costat de les vies del tren a Almacelles un mes i escaig després de la seva desaparició. Què està passant? Sigui com sigui, si algú veu al Carlos Velasco, truqueu ràpidament als Mossos.